Seguim a Vic, aquí a l'Skate Park, que també es podria dir Skate Park Castanyer. Per què? Perquè, doncs, vuiteu, estem aquí, crec, si no hi entenc, però hi entenc, tot són castanyers, això, eh? Això és ben bé que les castanyes no les va inventar un català, eh? No, perquè sí, bueno, sí, perquè aquí n'hi ha alguna terra. Perquè això no es menja. No, sí, la closca aquesta? No, aquestes deuen ser, això són castanyes bordes. Ah, i bordes què vol dir? Que t'aborden, que no te les pots menjar, que són dolentes. Perquè són com, no són comestibles, diguéssim. No, aquestes tots sants. Però va en funció del gust o de la gana, això? No en tinc ni punyetera idea, perquè si tens una bona gana segur que et fots el que trobes. Per això et dic. Malauradament ha de ser així. Doncs això és curiós, la natura, que embolcalli les castanyes amb aquesta cosa així com... Ah, hòstia! I a més punxeguda. Punxeguda. Sí. Jo a vegades penso que menjaria més fruita si fos més fàcil de... Per exemple, una taronja, si vinguessin amb velcro o amb cremallera, en menjaria més. O un meló. Fot mandra, fots merder, treure un meló. O una síndria. A més, la taronja a l'hora de pelar costa. Està feta com per putejar la taronja, que sí? Sí. Quan l'has ben pelada, dius, ja no la vull. Home, és que, hòstia, enviem coets a tomar pel cul i no podem fotre una taronja... Dies enrere van enviar no sé què, atacar no sé quantos, un asteroide, bueno, algú de pel·lícula, No sé què, atacar no sé quantos. No sé quantos, ni de sé com. Vaig sentir alguna cosa per la televisió, dies enrere, i... Què vols dir? Perquè ve una pedra cap aquí? Bueno, deien, per si en cas, a 11 milions de quilòmetres, eh? Clavats? Clavats, sí, 11 milions i escaig. Hi havia algun escaig, algun pico, que dèiem abans. Un tros de gravilla que venia directe o passava així de... És una prova per si algun dia passa. No, i per exemple, clar, això afecta, i no només que per exemple, impacti contra la Terra, sinó impacta contra la Lluna. Per exemple, la Lluna és la que fa pujar les marees dels mars. Ara imagina't que no hi haguessin marees. Tota aquesta gent, per exemple, que depenen dels percebes o dels musclos, o aquesta gent, se'n va a la merda, aquesta economia. Ja. I sense això també se n'hi poden anar, tal com està tot plegat. O per exemple, tota la gent que un dia de lluna plena es transforma en home llop, què? A la merda aquest col·lectiu també. Sí. O la mala lluna. Ens quedem sense llops. O els indis, per exemple, els indis no podrien quedar perquè vinc d'aquí 4 llunes, i si no hi ha lluna, quan vinc? S'han d'inventar un altre calendari. És fotut, cuidado amb això dels... Si veus, aquest dels indis no el tenia controlat. Cuidado amb això dels meteoritos, cuidado amb això dels meteoritos. Abans era cosa de pel·lícula, però ara ja és aquí, estem aquí, en aquesta... I van enviar un tio així com el Bruce Willis amb uns quants més allà, amb una nau... No, em sembla que aquest ve després, per si un cas, ha anat a veure com anava, no. No és... Però un estil així, eh? Però ha anat a xerracar el meteorito o no ha anat a veure què primer? No, ha anat a xocar i a veure què passa. I què hi enviaven? Un satèl·lit, un coet que ja posava el nom, que no el recordo. Però carregat de bombes nuclears? No deien de què anava carregat. O si ho van dir jo no ho vaig entendre, els americans. Els americans. Sí, això és cosa americana. Però una iniciativa privada o... No, públic. Pública. O poder públic-privada. Si ho ha pagat el seguro, això. Segurament. Sí, la seguretat social americana. Vale. Ara, doncs vale, així vale. Hòstia, doncs no m'envia sort. A vegades penso, tu has vist aquella pel·lícula, em sembla que es diu Bichos, si no vaig mal entès. Bichos, que és de dibuixos animats, que al final acaba la pel·lícula que hi ha com un zoom-out d'on passava tot allò amb aquelles cuques, i hi ha un zoom-out i al final tot és una paperera amb un bassal i uns quants papers per terra. Donant a entendre que, veus, tu estem aquí donant aquesta importància a gravar això, que sembla, hòstia, anar a Vic, a gravar, i ve un meteorito, i se me'n refot Vic i la gravació, i l'skate, i la mare que ho va parir la gorra al revés, Sí, però ens preocupem d'un meteorit a 11 milions de quilòmetres, però tenim un Putin aquí a la vora, que està com un meteorit. O pitjor, un radar aquí a la recta de Malla, per exemple. Que aquest ens afecta més directament. Aquest és pitjor, sí. Si no el veus i vas una mica accelerat... Que venint cap aquí em sembla que ja m'he despistat. Sí? O sigui, et sortirà cara aquest programa? Sí, però bueno, és igual, tant me fot. Com que vindrà un meteorit igualment, oi? Doncs és la merda. Doncs apa. Siau, gent, cuideu-vos.